Aquest dissabte 24 de setembre, el Palau Oliver de Boteller de Tortosa ha acollit la jornada divulgativa sobre patrimoni de Tortosa a Tortosa, ciutat i espai rural, abans i després de la conquesta cristiana. L'objectiu de la jornada ha estat apropar a la societat a través d'especialistes els treballs de recerca que s'han fet aquests últims anys en arqueologia relacionada amb el món andalusí molt present a la zona. Victòria Almuni, directora territorial de Cultura a les Terres de l'Ebre, destaca aquestes jornades com una manera de donar a conèixer la gran tasca que desenvolupa la secció de patrimoni arquitectònic i arqueològic al llarg de l'any i que molts cops passa desapercebuda. És una feina que es va fent cada dia i vam trobar que valia la pena puntualment fer divulgació d'aquells temes que s'han treballat aquell any o que s'han treballat els anys anteriors i que val la pena traure a la llum i que no són moltes vegades mediàtics. N'hi ha d'altres, com en aquest cas el món islàmic, que no ho són tant, però formen una part molt important del nostre passat i del nostre patrimoni, en aquest cas arqueològic. En la jornada, Antoni Virgili, professor d'Història Medieval a la Universitat Autònoma de Barcelona, ha posat de relleu l'important paper de la conquesta en el canvi de població de Tortosa, que des de principis del segle VIII fins a mitjans del segle XII havia format part de l'Àndalus. Per tant, això, evidentment, s'ha de deixar sentir. Ha de tenir una empremta extraordinària fins al moment de la conquesta. Ara bé, amb la conquesta, sí que és veritat que es produirà una substitució de població. A la trobada també ha participat Núria Pacheco, becària postdoctoral entre les universitats de Perpinyà i l'Autònoma de Barcelona, especialitzada en la presència occitana en la conquesta. Pacheco ha destacat que la població cristiana va arribar de diferents regions, com la Catalunya Vella o l'Aragó, i a nivell internacional trobem anglonormands, genovesos i occitans.